L'Hospitalet de l'Infant va acollir durant tot aquest cap de setmana una sèrie d'activitats organitzades en favor de les associacions nacionals Aixua i Anes. Així, divendres, el Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere va acollir la Nit de l'Humor, un espectacle amb música i màgia que va comptar amb la presència dels humoristes Maite Carreras i Senyor Ramon, el Magne Ur i la soprano Núria Esquius. Dissabte, la Marató va continuar amb un festival tecnosolidari i diumenge el Pavelló Poliesportiu va acollir un seguit d'activitats de caire familiar que van incloure des d'inflables i actuacions per als més petits fins a un vermut i karaoke popular. El principal objectiu d'aquest tipus d'esdeveniments és la recaptació de fons. Els socis fem aquest tipus d'events per recaptar fons per les associacions de les que formem part. En el meu cas, com jo tinc dues malalties rares, pues tot el recaptat es dividirà per les dues associacions que són Aixua i Anes. La primera és de la meva malaltia primària, que és el síndrome hemolític urèmic atípic, i la segona és per la sarcoïdosis, que és Anes. Però a més es tracta de donar a conèixer aquesta realitat al públic. En altres és molt important la visibilitat, perquè les malalties rares, afortunadament, cada vegada es tarda menys en fer el diagnòstic, però bueno, els metges també no tenen un coneixement tan exhaustiu com les malalties habituals, no? Llavors, fent aquestes campanyes de visibilitat, conscienciem a la gent i explicant una mica les nostres malalties i a veure si aconseguim un diagnòstic més ràpid per salvar vides, perquè, per exemple, el síndrome hemolític és vital un diagnòstic ràpid, perquè és una malaltia que desencadena de sobte i d'una manera molt, molt devastadora. A la Marató Solidària hi van col·laborar l'Ajuntament de Vandellòs, l'Hospitalet de l'Infant i diverses empreses del municipi.